Nos titulades de la jornada de nou des del passat mes de desembre en un Mallorca Deportiu Aragón. Damià Sabater té molt de números per tornar a l'11 a Cornellà per la baixa per sanció de Salva Sevilla, precisament el futbolista que el va apartar de la titularitat. És veritat que és una baixa molt important que en Salva no pugui estar, perquè bé, no fa falta que digui res d'ell, però bé, jo crec que entri qui entri a l'11 crec que es demostrarà que també pot jugar en aquella posició. Amb 21 partits disputats i 14 sortint d'inici, Sabater ha perdut la confiança que va mostrar en ell Vicente Moreno durant les 12 primeres jornades. I has de ser fort quan no juguis, més fort que mai, per quan tornis a tenir l'oportunitat, estar també mentalment i físicament per entrar dins de l'equip i no restar a l'equip. Jo crec que l'important sempre és sumar. El jugador de Palma lluita per tornar a convèncer el tècnic valencià, però és conscient de la competència que hi ha a la seva posició. A un fins ara intocable Marc Pedraza s'ha de sumar la presència des del passat mes de gener d'Alejandro Faurlín. Sabater i Sevilla completen la nòmina de quatre migcampistes que es disputen les dues posicions en l'esquema de Moreno a la sala de màquines. Competeixen entre jugadors que han jugat molt d'anys de categoria superior de segona B i al final per això em farà millor jugador a mi. Sense temps per a lamentacions, Damià Sabater destaca la bona trajectòria de l'equip. A principi de temporada hagués firmat en tot moment estar com estem ara mateix. Tot i les bones sensacions, però, el migcampista avisa que encara està tot per fer. No te puc dir que pujarem. El que te puc dir és que és vera que anem molt bé, la cosa pinta molt bé, i el que passa és que el play-off és un eliminatori doble partit on pot passar qualsevol cosa.